Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic, 5è diumenge de Pasqua. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. Després d'haver sortit Judes, diu Jesús: «Ara és glorificat el Fill de l'home, i Déu és glorificat en ell. Si Déu és glorificat en ell, també Déu el glorificarà a ell en ell mateix, i el glorificarà ben aviat. Fillets, encara estic una mica amb vosaltres. Un manament nou us dono, que us estimeu els uns als altres. Com jo us he estimat, estimeu-vos també vosaltres els uns als altres. En això coneixerà tothom que sou deixebles meus, si us teniu amor els uns als altres». Comentari: Mossèn Jordi Castellet i Sala, Sant Hipòlit de Voltregà. Estimeu-vos. Avui Jesús ens convida a estimar-nos els uns als altres. També en aquest món complex que ens toca viure, complex en el bé i el mal que s'hi mescla i barreja. Sovint tenim la tentació de mirar-nos-el com una fatalitat, una mala notícia, i en canvi, els cristians som els encarregats de portar en un món violent i injust la bona notícia de Jesucrist. En efecte, Jesús ens diu que us estimeu els uns als altres com jo us he estimat. I una bona manera d'estimar-nos, un mode de posar en pràctica la paraula de Déu, és anunciar a tota hora, en tot lloc, la bona notícia, l'Evangeli, que no és altre que Jesucrist mateix. Portem un tresor entre gerres de terrissa, ens diu Sant Pau. Quin és aquest tresor? El de la paraula, el de Déu mateix, i nosaltres som les gerres de terrissa. Però aquest tresor és una preciositat que no ens podem guardar per a nosaltres mateixos, sinó que l'hem d'escampar. Aneu, doncs, a tots els pobles i feu-los deixebles meus, ensenyant-los a guardar tot allò que us he manat. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. De fet, Sant Joan Pau II va escriure: «Qui ha trobat veritablement Crist no pot tenir-lo només per a si mateix, l'ha d'anunciar». Amb aquesta confiança anunciem l'Evangeli. Fem-ho amb tots els mitjans disponibles i a tots els llocs possibles. De paraula, d'obra i de pensament, pel diari, per internet, a la feina i amb els amics. Que tothom us conegui com a gent de bon tracte. El Senyor és a prop. Per tant, i com ens recalca Sant Joan Pau II, cal utilitzar les noves tecnologies, sense embuts, sense vergonyes, per a fer conèixer a tothom que sigui possible les bones notícies de l'Església avui, sense oblidar que només essent gent de bon tracte, només canviant el nostre cor, aconseguirem que també canviï el nostre món.